Bona vesprada, soc Àngela i estic ací per explicar-vos en 30 minutets els tips i els trucos més importants per aprovar l'examen de la PAU. Òbviament, porteu tot el curs escolar treballant en els vostres instituts, en els vostres professors, i el que jo vaig a dir en mitja hora no va canviar substancialment el vostre nivell d'anglès, però considere que vos va ajudar moltíssim en quant a la gestió del temps, en quant a la preparació des de casa, etc. Val? Per tant, en este vídeo vaig a donar-vos 5 consells. Val? Comencem per el primer. El primer consell és un consell previ a l'examen, és a dir, penseu que l'examen de la PAU, com sabeu, és la part A i la part B. En la part A tenim un text, un reading comprehension, d'un text d'unes 250 paraules. I este text d'on ve? Dels periòdics anglesos o de parla anglesa, com per exemple el The Guardian, el The Times, el New York Times o The Daily Mail. Per tant, ja no sols vos recomano que llisqueu la premsa en anglès, sinó fins i tot en valencià o en castellà, perquè al final teniu que saber un poc sobre els temes actuals i tenir un pensament crític al respecte de diferents temes. Pot eixir-vos una PAU sobre el coronavirus, el que estem vivint avui en dia, pot eixir-vos una PAU sobre com Europa està tractant aquest tema, pot eixir-vos una PAU sobre les injustícies socials, pot eixir-vos una PAU sobre la recessió, pot eixir-vos una PAU sobre els termes tècnics del virus, del Covid-19. Per tant, llegir la premsa o sobretot també, per exemple, del Brexit, que és un conflicte polític en Anglaterra. Per tant, és molt important, primer que tot, que llisqueu la premsa i que estigueu al dia de tot. Doncs aquest és el primer consell. El segon consell ja vindria encarat ja al moment de l'examen. Com sabeu, el dia de l'examen teniu la PAU A i la PAU B i heu d'escollir, però heu d'escollir B. M'agradaria fer un xicotiu incís, perquè és que feu la PAU enguany, heu tingut una sèrie de circumstàncies que no han ajudat per a res a la vostra preparació, però pense que poden ser beneficioses per a vosaltres al final. M'explique. En exàmens anteriors teníem la PAU A i la PAU B, i això significava que si jo escollia la PAU A, havia de fer el reading i el writing de la mateixa PAU. Ara no, per tant és molt interessant el que vaig a dir-vos. El dia de l'examen, si estareu molt nerviosos, segurament sí, però teniu que estar molt tranquils. Agafeu les dues PAU. Mireu els texts, els readings de les dues i tracteu un poc el tema, feu una lectura molt ràpida, no fa falta centrar-se en els detalls. I mireu, de quina PAU entenc més paraules? Fins i tot, si voleu, es podeu orientar en l'activitat dels sinònims. I dieu, de quina PAU pareix que vaig entendre'm un poc més? I feu el reading de la PAU A o la B. Però després, i això és molt important, no ha de coincidir la redacció. És a dir, que si has escollit la PAU A, pots fer la redacció de la B. Recordeu que la redacció són 4 punts. És molt important escollir bé. Per tant, si estan dient que feu una redacció sobre the advantages and disadvantages of electric cars i no teniu moltes idees, no teniu knowledge, doncs potser vos interessa fer més la B, que pot ser tractar de social media. Doncs este seria el segon consell, que és elegir B. M'agradaria dir-vos, i ho sabeu, que fins i tot jo, que soc professora, moltes voltes estic fent una PAU i no entenc una paraula. I no per entendre una paraula o no entendre una paraula vas a suspendre o aprovar la PAU. És un perill que comenceu a fer la PAU A, per exemple, i a meitat PAU, per els nervis, canvieu a la B. Perquè això va suposar que pergueu el fil, que estigueu nerviosos i que no ho gestioneu bé. Si seleccioneu una, aneu a tope a per esta PAU. Tenim un text així i el que podem pensar és el llegim i ja hem acabat, no? És molt important, i ho repetiré les voltes que faci falta, anticipar la informació. Al final, totes les PAUs, totes les preguntes de les PAUs estan fetes de la mateixa manera. Per tant, quan estem llegint el text, tenim que estar anticipant el que ens poden preguntar. Per tant, dins de l'apartat 3 de consells, ja hem parlat de l'1, ja hem parlat del 2 i ara anem a parlar del 3. Vaig a dir-vos com heu de llegir el text. En primer lloc, hem de subratllar tots els noms propis, perquè ens van a ser molt útil per a després ubicar les respostes correctes en la part de les preguntes. Anem allà. What the Titanic means today. A century ago, on an April night in the cold waters of the North Atlantic, a world came to an end. When RMS Titanic struck and that iceberg sank, killing 1,500 people, the disaster became one of those few truly landmark events before which things were one way and after which things were quite another. The great lesson of the disaster is that no matter how smart we think we are, how skilled and how technologically advanced, we remain at the mercy of events beyond our control. Writing in 1955,
waterlords understood the significance of the subject in A Night to Remember. The Titanic marked the end of a general feeling of confidence. Until then, men felt they had found the answer to steady and civilized life. For 100 years, the Western world had been at peace. Technology had steadily improved, and the benefits of peace and industry seemed to be filtering satisfactorily throughout the society. The Titanic woke them up. Never again would they be quite so sure of themselves. It seems fair to argue that the 20th century really began the night the Titanic sank. 2 years later came the Great War, and the tragedy of Versailles, and the rise of Hitler, and the splitting of the atom, and so on. Yet perhaps the most interesting part of the centennial of the Titanic for us now lies in the fact that technology, like any other human endeavor, is flawed and subject to disaster. We can never innovate nor create ourselves totally out of harm's way. Val. Evidentment, hem dit el text, hem entès un poc de què va, però ja tenim ubicades totes els noms propis. Això és molt interessant, perquè després, quan passem a la pràctica, en el moment en què en l'exercici ubiquem The Great War, The Tragedy of Versailles and the Rise of Hitler, sabrem 100% que la resposta correcta estarà ahí. Per tant, jo ja sé que quan vegeu Versailles aniríeu ahí, però tindre-ho subratllat i disciplinar-se a fer la pau sempre de la mateixa manera vos ajudarà moltíssim. El mateix passa, per exemple, en la 4. Waterlords. In 1955, sols hi ha una línia en tot el text on es parla de Waterlords. Per tant, la resposta correcta va estar en eixa línia. A més, una cosa molt important és que les paus o les respostes estan ordenades. Això vol dir, anem a analitzar, per exemple, l'activitat 4. Quan estem solucionant o contestant a la 1, when the Titanic sank, si la resposta correcta està al paràgraf 1, la resposta 2 no podrà estar a l'1, estarà o al 2 o al 3 i la resposta del 3 estarà al final. Està sempre ordenat i això ens facilita moltíssim la vida. És un truc o és un aspecte, un consell molt important. Anem a continuar. Ja que tenim tots els noms subratllats, ara anem a continuar amb el segon aspecte. Hem de detectar totes les paraules que tenim a l'activitat dels sinònims, a l'activitat del lèxic, els hem d'ubicar a la PAU. Per què? Perquè després ens vindrà molt bé per a saber quina és la resposta correcta. Recordeu que les paraules estan sempre ordenades. Per tant, si trobem la primera, disaster, ja van estar totes ordenades. Landmark, smart, mercy, steady and flawed. Què hem de fer ara? Hem de detectar la categoria gramatical de cada una de les paraules, perquè després serà molt útil. Primer que tot, disaster, clarament és un nom en singular. Landmark, clarament és un adjectiu. I pot ser, no sabem el que vol dir landmark, però com modifica a events, per pura lògica, això ha de ser un adjectiu. Per tant, imagineu-vos si és important el que us estic dient. Pot ser fins i tot no entenem alguna de les paraules d'ací, però així, fins i tot així, podem contestar la pregunta. Continuem. Smarts, clarament és un adjectiu. Mercy, un nom en singular. Això de singular és molt important. Steady, seria un adjectiu, i flawed seria també un adjectiu en participi. Un adjectiu o un participi nd. Ara anem a l'activitat. Com vegeu, estaven totes ordenades. I ara tenim 4 paraules que no es troben ací i hem de buscar el sinònim. Com veureu, sempre sobren 2 paraules. Anem a fer el mateix. Bright és un adjectiu. Imperfect és un adjectiu en connotació negativa. Molt important. Transcendental és un adjectiu i free from change és un adjectiu. Això significa que totes les paraules que vagin ací han de ser adjectius. Per tant, disaster no és un adjectiu, doncs no està ací en ninguna de les respostes correctes. Landmark sí que ho és smart sí, mercy
tampoc ho és. Per tant, ja sabem quines dues paraules sobren, encara que no sapiguem el significat. I ens queda steady i float. Molt important, aquestes paraules s'han de veure en context. Jo sempre fique el mateix exemple. Book, ho explica a si mateixa. Book. Book vol dir llibre. Si nosaltres vegem així book, no podem traduir-ho com llibre. Hem d'anar al context i veure si és que book ahí vol dir reservar i és un verb, perquè si no, no ens deixarà l'exercici. Per tant, anem allà. Landmark events, que ho tenim així, vol dir important, transcendental. Per tant, la tenim així. I la tatxem. Imperfecte, float. Bright, smart, intel·ligent. I free from change, steady, com que està fijo. Ja tindríem el nostre puntet. Seguint l'ordre que hem de seguir, ara anem al següent truco. Número 3. Hem de detectar tots els temps o tota la temporalitat de la pau. Això què significa? Si fica a century ago, està parlant del passat, clarament. Està parlant d'abril. Després, estem parlant també en el passat, 1955, ja canvia, ja està parlant d'un aspecte en concret. Fa 100 anys, continua en el passat, està parlant-nos de la tragèdia de Versalles, de l'alçament de Hitler, però finalment diu now. Per tant, ara està parlant de l'actualitat. Tindre clara la temporalitat del text ens permet que quan anem a les preguntes, si ens està preguntant alguna del present, sabem on va estar la resposta correcta. Finalment, en aquesta PAU no hi ha moltes xifres. Aquesta PAU no té moltes xifres. Però cada vegada que vegeu que parla del 20%, el 30%, cada vegada que diu 2 out of 5, cada vegada que diu el 25% de la gent, cada vegada que parla de gent entrevistada, cada vegada que parla de comparatives i superlatives de números, també els hauríeu de subratllar perquè sempre solen ser part de les preguntes de darrere. Finalment, en aquesta PAU tampoc, sí que tenim algun exemple. M'agradaria, i acabem amb això, que quan estiguem llegint la PAU, recordeu que encara no hem fet les activitats. Hem fet aquesta perquè sí que és l'única que es pot fer simultàniament, perquè no requereix la comprensió del text. Per a fer la 1, la 2 i la 4, evidentment, hem d'analitzar el text, l'hem d'entendre per a poder respondre. Per això, en aquest cas, jo he fet la 3, però hem d'acabar de llegir el text. Totes les expressions o frases que estiguen entre cometes solen ser sempre el contingut que justifica alguna de les respostes de darrere. Per tant, cada vegada que s'estiga parlant entre cometes, per tant en discurs directe, com per exemple així, vol dir que aquest paràgraf és important. I en aquest cas ja no hi ha més cometes, però si agarraren qualsevol PAU, sempre que hi hagi alguna informació entre cometes, molta atenció a aquest paràgraf perquè segurament és molt important. Ara que ja hem explicat les diferents, com hem d'afrontar o com hem d'analitzar el text, crec que heu deduït que no es tracta de llegir el text i ja està, sinó que hi ha que llegir el text seguint una sèrie d'instruccions. Ara haurem de parlar un poc de quin ordre hem de seguir, veritat? L'ordre natural que pensem que hem de seguir quan fem la PAU és l'activitat 1, la 2, la 3 i la 4. Però jo no us recomano que seguiu aquest ordre i ara us explicaré per què. El més intel·ligent seria fer primer la 3, que és la dels sinònims, que hem parlat abans, la de detectar la categoria gramatical, etc. La següent seria fer la 4, que és la del multiple choice, ABC. Després faríem la de true o false, i finalment faríem la 1, que és de general comprehension. Per què? L'activitat més complicada és la 1, que recordeu val 2 punts. Si se la deixem per al final, vol dir que per a contestar les altres haurem anat a la PAU, al text de la PAU, i haurem tornat tantes voltes que serà el moment de tot l'examen, d'aixa hora i pico que teniu que fer l'examen, on més informació i més preparats aneu a estar per a poder redactar-la. Per tant, podrà semblar una tonteria, però no ho és. Primer fem les parauletes, que les tindrem subratllades d'antes, recordeu el tema de la categoria gramatical. Després anem a fer la del multiple choice, recordeu tot el que us he dit dels noms propis.
Recordeu també que les PAUs, o sigui, les preguntes estan organitzades, estan ordenades, per tant això ens facilita molt la vida perquè en l'activitat 4, que tenim la 1, la 2 i la 3, si trobem la resposta correcta a la 1, ja sabem que estan ordenades les preguntes. Després la de true o false, que recordeu que l'hem de justificar amb la informació del text entre cometes. I finalment la 1, que heu d'intentar ser creatius i no copiar literalment les paraules del text. Este seria el quart tip i és molt important, pot semblar una tonteria però és molt útil. I el quint o l'últim consell que us podria donar jo va enfocat un poc al writing. No vaig a explayar-me molt en aquest aspecte perquè, com sabeu, la setmana que ve o en un parell de setmanes tornarem a publicar un vídeo i ens centrarem en els tips per a escriure una essay o una opinion essay en anglès. Però sí que us diria una cosa. Jo entenc que voleu utilitzar vocabulari, que voleu utilitzar connectors, fins i tot algun idioma, però és més important que s'entenga el que voleu dir, que la vostra redacció estigui ben ordenada, a voler dir moltíssima informació i moltíssim vocabulari. Sabeu perfectament que a l'hora de puntuar la PAU, no per tindre 30.000 faltes hi ha suspens. Vull dir, s'avalua de manera conjunta diferents aspectes, com l'estructura, el lèxic, la gramàtica, l'organització. Per tant, heu de saber molt bé quina és l'estructura que aneu a seguir. Heu de tindre un poc de vocabulari al respecte de tots els temes actuals, per això us dic que llegirem la premsa. I poco más, no vaig explayar-me molt més en el punt número 5, perquè el mirarem pròximament. Això ha sigut tot, espero que vos hagi agradat i sobretot que pugueu adaptar alguns dels meus consells o tips el dia de la PAU, que és que la feu enguany és molt pronte, segur que va molt bé. I finalment també m'agradaria de ser de més ajuda, perquè al final en un vídeo es limitem als minuts del vídeo. Per tant, si necessiteu informació sobre algun tema de vocabulari, si necessiteu alguns tips en quant a connectors, etc., podeu enviar un correu a joventut@ontinyent.es i ells vos facilitaran PDFs i documents útils per a preparar la PAU. I també recordar-vos que el proper dijous 11 de juny continuarem amb el cicle de tallers o vídeos en anglès i en aquest cas parlarem de How to Write the Perfect Essay in English. Entonces, en este vídeo sí que centrarem molt més en diferents estructures, diferents connectors, serà un vídeo molt més educatiu. Aquest era més orientatiu. Moltíssimes gràcies.